A la vida tots hem de trobar el nostre lloc. I jo ja fa temps que sé que la mar és el meu lloc. És on em sento més viu que mai. És on la vida pren sentit en contacte amb la natura i els amics. Fa dies que voltem per l'illa de Mallorca a bord del Joca, un preciós amel Santorini de 15 metres dels bons amics Manel i Esperança. Avui sortim de les paradisiaques platges d'Estreny per fer les 12 milles que ens separen del Parc Nacional de l'Arxipiàleg de Cabrera. Hi estarem uns quants dies, amb motiu de la quedada organitzada per la Taverna del Puerto. Aquest any hi participen 19 barcos. Abans d'anar-hi cal fer la reserva online i en període d'estiu cal fer-la amb anticipació, ja que està molt sol·licitat. Els preus són raonables i varien en funció de l'eslora. A l'entrada del Port Natural de Cabrera vindran els guardes del parc i després de comprovar que estiguem a la llista de reserves ens indicaran la zona de les nostres boies. La quedada de la taberna. Thank you.
velocitat. Va, va! L'Arel ho fa tot molt suau. ¿Qué pasa? Antonio, ¿has sopat bé o no? ¿Qué opinas tú? Encantado, yo con las regatas estoy encantado. ¿En regatas? ¿Qué regata, coño? Si hemos ido a motor todo el día. Esto es el tinto. El tinto. Hemos ido todo el día a motor. Ibas con la vela así, dabas la vuelta y la vela seguía todo el rato flameando. Conserva el embrujo de los ojos moros, de sueño rebelde y gitano cubierta de flores. Pero coño, es que mañana la buscaremos en internet. Sí. Mañana la y dentro de la Cova Azul. Avui sortim a visitar la Cova Blava. Està a 1,5 milles del port natural de Cabrera, on tenim el joc amarrat a una boia i decidim anar-hi amb l'auxiliar. Els efectes de la llum a la Cova Blava són espectaculars i segons l'hora del dia, el color blau ho impregna tot. La Noemí també descobrirà lo difícil que pot ser pujar a un auxiliar quan no toques de peus a terra. Thank you.
de banyar i tot. Ja podràs pujar la sòdia? Bueno, o sigui, me n'ha espantat, perquè jo ni havia pensat, però bueno. Ja, clar. A mi em costarà una mica. Jo segur que ho sé. Escolta, guapos, què us heu pensat? Què us heu pensat? Mira. Ha sortit el pillasso? Sí. Que bé. Ha sortit el pillasso, dic sí. Sembla que estiguis a la piscina de casa de nit, no? Quan estàs amb un... Ai, sembles un pitufo gravat. Veu, mira la piel, esperanza, de hombros abajo azul el tío. Mira, mira, Manel. Mira, Manel, es veu de color blau. Mira, mira, Manel, mira. Bravo! Sí, cariño. Ja falta poc, Noemí. Sí. Ai, Manel, que ens quedem aquí a viure tu i jo. Deixa't anar, que et faràs mal. Vinga, va, Noemí. Però passem un pe de pato. A veure si em trenca la teva. Ah, molt bé. Para, para, para. Però posa un mòbil. Apa, quin cul, nena! Que em fas mal amb la sòdia! Ah, bueno, doncs per això... Això és com si... Com si haguessin pescat una tonyina. Poc trossa, eh? Però és que no es pot, eh? Si vaig a pujar i m'ha posat el braç. Et dic una cosa, és xungo, eh? Si em pies de pato sovint. I tant.